aquest concert fos per un amic molt volgut que fa un mes i mig o cosa així va desaparèixer. Es tracta del Víctor Amant, que era el pianista de l'Orquestra Mirasol i un dels pioners de tot aquest embrió musical que va començar a passar aquí a Barcelona als 70. Aquest concert el dediquem al Víctor Amant. Yeah.